El PowerPoint. Per afegir diapositives també semblant a les presentacions de Google, i anem aquí, hi ha tots aquests dissenys i n'hi ha un que és en blanc. Per tant, jo si vull anar afegint diapositives, trio el disseny o trio diapositiva en blanc. Per inserir text, aquests són els quadres de text com ja havíem vist, els puc treure i per inserir-los he d'anar al menú inserció. Inserció, quadre de text i faig el mateix que abans. Arrossego i creo un quadre de text. I a la que jo afegeixo un quadre de text m'apareix aquest menú d'aquí, que abans no hi era, que es diu format de la forma. I aquí puc fer moltes coses. Els quadres de text poden ser blancs, així en text normal, però el que també li podem dir és emplenament de la forma. I dins d'aquí hi ha moltes més coses. Jo li puc donar un color sòlid, ja sense fer clic ja em fa una previsualització del color que jo vull escollir. Per tant, ja sense decidir, si jo faig clic ja em queda aquest color, però abans, només que em posi a sobre d'un color, ja em diu el suggeriment de com pot quedar. Li puc dir un color sòlid, li puc dir una imatge, jo triaria des d'un fitxer, fotografies en línia, icones, jo escrivia ja una imatge aquí i podria inserir una imatge aquí dins, d'acord? Aquí en l'element de la forma hem dit que podia ser sòlid, una imatge, un gradient. Aquí el gradient ell ja ens agafa més o menys el color que hem seleccionat abans. Pel color que hem seleccionat abans ja podem escollir el gradient o fins i tot li podem dir més gradients i se'n moure aquestes opcions d'aquí de la dreta, d'acord? I aquí podríem, si jo li dic emplenament de gradient, podríem escollir el tipus de gradient. Jo li puc fer un clic aquí i seleccionar el color, fer un clic aquí i seleccionar el color i fer un gradient superpersonalitzat. Jo puc marcar el gradient que jo vulgui. Si no vull una d'aquestes opcions, faig un clic aquí i l'elimino. Ja tinc un gradient més de dos colors només. Enteneu? O sigui, jo puc personalitzar al màxim el gradient, cosa que abans en les presentacions de Google no podia fer. Llavors, puc dir lineal, radial, rectangular, 1000 coses, d'acord? Llavors, què més tenim? A l'emplenament de la forma també podem fer textura, i m'apareixen un munt de textures que jo puc posar com a imatge de fons del text, però clar, si jo li poso aquesta textura, quan escrigui aquí, poca cosa es veu. Per tant, amb les textures hem de vigilar bastant. Jo també podria posar una textura i marcar el text d'un color perquè es veiés una mica. Però si posem una textura o un gradient o el que sigui, hem de vigilar llavors que es llegeixi bé el text. Podem fer 1000 virgueries, però llavors hem de vigilar. Si jo no vull res, i torno a dir sense emplenament, em queda el text un altre cop normal. A part d'emplenament de la forma, tenim contorn de la forma. I aquí el mateix. Podem utilitzar el pes seria el gruix. De vegades ens interessa, per exemple, posar-lo d'un altre color i un gruix bastant important. Llavors, a part del gruix, també tenim el tipus. I aquí podríem triar el tipus de quadre de text. Clar, depèn de com queda molt bé i depèn de com queda fatal. Això decidir per cadascú. Li dona un toc diferent, que de vegades també està bé posar un quadre de text amb un contorn així, perquè així canvia. Llavors, si fem clic aquí a més línies, ens apareixen aquí un altre cop 1000 opcions, i podem escollir més opcions aquí. I a efectes de la forma, tenim predefinits, que són punts que, si ho poso així, queda com un 3D, són diferents, queden xulos, són coses que, per canviar una mica la monotonia del text, està bé. També li puc dir ombra, que hi ha ombra exterior, ombra interior, que sembla que estigui com en 3D. Tot això fa efecte de 3D i també li dona una mica més de riquesa al contingut.
reflex, com si tingués... Ja ho havíem vist això amb les presentacions de Google, però aquest en té, moltes més. I a més podem fer opcions de reflex. Brillantor, això depèn de quin fons tenim, es veu o no es veu, ara sí que es veu, però si posem un fons fosc no es veu la brillantor. I de vegades també queda bé això. Vores suaus queden com difuminades, com més aquí, aquest ja és molt difuminat, aquest ja no es veuria quasi bé. Bisell, també és xulo, queda com... Queda també com sobreposat, com un efecte 3D, depèn del quadre que tinguem, es veu més o menys, I gir 3D també queda xulo. N'hi ha alguns que són molt exagerats, però això no ens serviria gaire, aquest potser encara, però si hem de tenir text així de pla escrit, quasi ni es veu. Però són coses que podem anar remenant i anar investigant perquè quedi la presentació més xula. El comptagotes és quan tu, per exemple, tens ara fem un altre quadre de text, aquí, i aquest l'omplo de color blau, per exemple. Format de la forma i en lloc de... el marco així, Doncs quan jo vull canviar aquest color, vaig aquí a contorn de la forma, comptagotes, faig un clic aquí i m'agafa el contorn. Si digués en plenament, comptagotes, t'agafa el color per no equivocar-te. O sigui, quan tu selecciones una forma, i, per exemple, jo he fet servir aquest blau, i és molt semblant a aquest blau. Ja no sé si he fet servir aquest o aquest. Doncs fa servir el comptagotes, és com els programes de dibuix, per seleccionar exactament el blau que tu vols. Un blau que ja has utilitzat. Serveix per copiar un color. Serveix per copiar un color que ja has utilitzat i que tu no te'n recordes exactament si és aquest o aquest. Hem de buscar imatges, que les podem buscar al Google o les podem buscar al Flickr. El que passa que hem de vigilar les dimensions, perquè una presentació amb imatges molt grans és molt lenta, costa molt de carregar. I si ens l'enviem per internet, la persona que el rep tarda a descarregar-se, tarda a carregar les imatges, tarda a fer les transicions i tarda a fer tot. A les presentacions, sobretot, hem de vigilar molt amb el pes de les imatges. És que depèn, perquè clar, si tu descarregues una imatge de 200 per 200 és molt petita, molt àgil, però és molt pixelada. Llavors, clar, si tu poses una imatge de 800, ja seria una mida bona, però llavors no l'estiris, no la dimensionis perquè l'hauràs pixelada. Si poses una de 1.000 i pico, 2.000, l'hauràs superbé, però ja començarà a pesar. La que portis 10 imatges, aquella presentació anirà lenta, començarà a anar lenta. Per tant, hem de buscar un equilibri, però hi ha una opció, el Google PowerPoint que tenia una opció per reduir el pes de les imatges, que ara us explicaré. Podem buscar el Flickr o puc buscar el Google, però, sempre millor són imatges lliures, però, com que la feina queda aquí, no passa res. Jo ara aquí, si busco imatges de tardor, per exemple, tardor, imatges... Com sempre, ara no descarrego una, aquesta ja la tenia, però no la descarrego. Llavors aquí ja posa 2.800 per 1.800, això ja comença a ser grandet. Si ho clico aquí, 750 per 750, aquesta no estaria malament, seria un pes bastant bo. La deso, des de imatge formar, me la guardo a l'escriptori de moment. Aquí mateix. Aquí, presentació de continguts. I aquí posaria tardor. Guardem una imatge. Jo ara l'inseriré. Em vaig a la presentació. Com sempre, inserció, imatge. La puc trobar en aquest dispositiu imatges en línia. De moment, si jo l'he descarregat, la tinc als documents, escriptori, presentació de continguts... Jo també puc inserir una imatge i a la que insereixo una imatge m'apareix aquest panell d'aquí, aquesta pestanya nova, aquest menú, dir-li, que es diu format de la imatge. I aquí puc fer moltes coses. Moltes més coses que amb les presentacions de Google.
puc suprimir el fons. Jo faig clic aquí, ell em detecta més o menys què seria el fons, li dic conserva els canvis, pum, i em queda la imatge retallada. Ara, aquest no seria un bon exemple d'imatge, però veieu que està bé. Per exemple, si ara he de fer una altra, a veure si tinc aquí alguna altra que... Per exemple, aquesta potser ho farà millor. Des de la imatge com a... La guardo al mateix lloc, aquí ja està bé. Fulles, desa... I ara si l'insereixo aquí, insereix, imatge... Insereixo aquesta i ara li dic això, suprimeix el fons. Ella em detecta més o menys el fons i quan jo li dic d'acord, queda bastant bé, és bastant automàtic. I de vegades m'interessa tenir una imatge retallada per ficar-la sobre un quadre de text o el que sigui, està prou bé. Ara desfaig perquè vull treballar amb altres opcions. Quan tinc aquesta imatge, també em deixa fer correccions de color. Si jo ara tingués un fons fosc, doncs posaria aquesta imatge més clara. També em deixa canviar-la de color, em deixa adaptar-la a diferents... Clar, depèn molt del fons que jo tingui, però em deixa adaptar-la a colors en funció del que jo necessito. Efectes artístics també em deixa fer... Aquí no és el res, però em deixa fer algun toc així una mica artístic, granulat, estaria bé, si l'amplio ja una mica més. Em deixa fer alguns tocs artístics que l'altre programa no em deixava. I està molt bé perquè inicia l'opció de restablir la imatge. Si jo li he fet 1000 canvis i no m'agrada, faig aquí restableix la imatge i me la torno a deixar original, després de 1000 canvis que li he fet. I l'opció que us deia era comprimeix les imatges. Quan jo faig un clic aquí, em diu opcions de compressió. Clico només aquesta imatge, suprimeix les àrees escapçades de les imatges, que no és el cas, però em deixa triar... No, fes servir... Si em traig això, vale. Fes servir la resolució per defecte, d'acord? I això, encara que sembla que no hagi fet res, li ha baixat el pes i ens serveix per quan anem afegint moltíssimes imatges. Si jo marco aquesta imatge i dic aquí al format d'imatge comprimeix les imatges, en aquest cas, veus que se m'ha activat la segona opció per sota, diu correu electrònic 96 pp. O sigui, com menys resolució té, menys pesa. Per tant, és interessant anar-lo baixant. Si marquem aquest, diem d'acord, no es nota res i pesa menys la imatge. En el format d'imatge tenim aquesta segona part de la dreta. Estils d'imatge. Aquí em dia permet posar marcs de 1000 maneres, rodons. Despleguem això i hi ha 1000 opcions. I queden prou xules. Canvia molt. Hi ha massa editors. Hi ha tantes que no saps ni quina triar. Llavors aquí tries la que vols i la deixes i ja està. Llavors, a part d'això, dels estils d'imatge que tenim tots aquests, tenim les vores de la imatge, que és una mica el que hem explicat abans. Vores també pot ser canviar-li el pes, posar-lo més gruixut. Veieu que jo, a mesura que vaig triant, aquí la imatge se'n va modificant. I està molt bé perquè és com em fa una previsualització del que jo vull, i està molt bé perquè no li he fet clic i m'està dient el que li puc fer. Està bé, està molt bé això. A l'hora de la imatge, pes, guions, també li podria dir... Clar, aquesta no es veu perquè la tinc així com en 3D, però també funciona. Hi ha l'altra opció que és efectes de la imatge, que li canvia el que havíem fet ja, però també és superxulo. Queda com sobreposat i tot amb ombra, d'acord? O sigui, 1000 coses. Això ho podeu anar remenant, també li vull dir l'ombra interior, l'ombra exterior, també en funció del que li he dit aquí em deixa o no deixa fer-ho, ombra, reflex, li puc crear un reflex, brillantor, 1000 coses, vores suaus, disseny, 1000 coses, gir 3D, a part d'això, quan tenim una imatge, també aquí format d'imatge, em deixa
escapçar la forma. Val? Jo el que li dic escapça la forma i puc posar la imatge dins d'una forma. Vale? Per exemple, una fletxa. Val? És prou curiós també. A vegades necessitem una fletxa així, val? Vale? I la podem girar, el que sigui, ficar una forma. D'acord? L'altre tema és inserir transicions. Val? Hi ha un menú especial de transicions, que és aquest d'aquí, i aquí inserim transicions entre les diapositives. Jo ara us mostro aquesta, que ja la tinc creada. Val? És un poema, és el que haureu de fer, un poema així amb imatges i tot. Des de transicions, hi ha un fotimer de transicions, molt més que abans. I a la que jo toco una, ja em fa la transició, o sigui, a la que jo vaig marcant, em va fent transicions d'aquestes que n'hi ha que molesten més i n'hi ha que molesten menys. Sempre hem d'intentar buscar transicions, són xules, però hem de vigilar amb el tema que no maregin el personal. D'acord? Hi ha moltes més de les que havíem vist amb les presentacions de Google. També, quan jo faig una transició, aquí a l'esquerra m'apareix aquesta icona que hi ha una transició posada. El tema dels intervals, això ja és més elaborat. Des de la presentació de diapositives tenim l'opció d'assajar intervals. I ara imagineu que vull fer aquesta presentació i assajo el que puc tardar a fer una presentació. I està molt bé perquè així jo tinc creada X diapositives i dic, doncs mira, sé que tardaré 15 minuts a fer aquesta presentació, doncs n'afegeixo més o en trec. Per assajar intervals, clico aquí i m'apareix un cronòmetre que quan jo li dic ara està comptant els segons, quan jo li faig un clic aquí, ara em comença a comptar la següent diapositiva. Jo ara aquí estic explicant, i m'està cronometrant el que jo estic dient. O sigui, el temps que tardo a dir la diapositiva. Si jo hagués de fer una exposició en públic, assajaria això per veure realment quan tardaria a fer aquesta presentació. Canviaria de diapositiva, aquesta igual me n'estic menys, aquest és el segons per diapositiva i aquest els segons total. I aquesta, i per acabar, clico aquí i ja estaria. La presentació ha durat 41 segons en total. Voleu conservar els temps de presentació? Sí. I quan jo vaig a visualització classificador de diapositives, em diu tots els segons de cada diapositiva. I això és fantàstic. Va molt bé per saber el que tardo a dir a cada diapositiva i assajar. Una altra opció superinteressant és que podem gravar l'àudio directament, el que hem fet ara amb els intervals, però gravant l'àudio directament. Això només ho fa el PowerPoint. Llavors tenim un menú que es diu enregistre, això no cal, això ja m'ho sé jo, i donar la informació, enregistre. I en aquesta opció d'aquí diem des de la diapositiva actual on estem a la primera o des del principi. És el mateix perquè estic a la primera. Si estigués aquí o aquí, diria des del principi. I ara jo enregistro, tinc un micròfon connectat i enregistro l'àudio que vull dir a cada diapositiva. Faig un clic aquí des del principi, em canvia completament la pantalla, li dic aquest botó enregistra, em fa un temps enrere perquè em prepari, i aquí ja puc començar a gravar, la tardor. Quan acabo de dir la primera diapositiva, o sigui, ara només llegiria el contingut. Faria un clic aquí, els arbres es muden de roig i de groc, les fulles tremolen sota un sol de foc. Això queda enregistrat. Canviaria de diapositiva, el vent les fa caure, les du fins al port, quan sortís de casa trepitja l'esport. Les mosques s'amaguen, l'hivern és a prop, les flors espantades es tanquen de cop. I aquí seria el vídeo. I aquí li dic que aturi, li apreto,
I em queda, veieu que m'ha quedat una icona d'àudio a cada diapositiva, o sigui, m'ha separat l'àudio per diapositives. O sigui, és genial, no he d'inserir a cada diapositiva l'àudio. I això, en versions inferiors al PowerPoint no sé si ho fa, jo crec que no, això són versions més modernes. I està molt bé perquè jo puc escoltar l'àudio, però aquí, clar, els arbres es muden. Però se sent tot l'àudio que he posat i ho fa diapositiva per diapositiva, això és genial. Quan hem inserit l'àudio, el que està bé és treure aquest àudio fora, perquè així no es veu, durant la presentació no es veu. Si jo deixo l'àudio aquí, això es veu. El deixo fora i aquí, o sigui, només es veu la diapositiva. Tot el que hi ha fora de la diapositiva no es veu. Si ara aquesta imatge la deixés així, es veuria mitja imatge, Això teniu clar, que només es veu la diapositiva. El que hi ha fora de la diapositiva no es veu, la presentació. Per tant, tots els àudios els hauria d'anar traient perquè no es veiessin, perquè queda molt lletjot. Si fem per exemple un poema, doncs posar un àudio que estigui aquí al mig. Si em vull carregar un àudio, selecciono aquí i suprimeixo, tal qual. No costa res carregar-se un àudio. Ens permet inserir vídeo, per exemple, ara afegiré una altra diapositiva. En blanc, afegeixo aquí. Llavors, per inserir vídeo, vaig aquí a inserir i aquí, sí, vídeo, aquí a la dreta de tot. Insereix vídeo, puc tenir un vídeo guardat a l'ordinador o en línia. L'únic problema és que se m'obre aquesta finestra, però he d'haver-lo buscat abans en el YouTube. En el YouTube, en el Xer, en el Vimeo, o sigui, totes aquestes plataformes són compatibles amb el PowerPoint. Llavors, clar, jo he d'haver obert el YouTube, aquí, per exemple, busco un vídeo de la tardor, jo què sé, qualsevol, ara per anar ràpid no ni l'escoltarem, Aquí em dona l'adreça del vídeo, és aquesta, ja sabeu que sempre al YouTube les adreces de vídeo són aquestes, Copio l'adreça, me'n vaig a la meva presentació i l'enganxo aquí. Fa com un reconeixement, tarda una micona i t'acaba apareixent el vídeo que has buscat. Insereix, tarda una micona, s'està obrint i t'apareix el vídeo. Bastant petitó, llavors, clar, si el faig massa gran em queda pixelat, atenció amb això, d'acord? Llavors, el vídeo, el mateix, m'apareix aquesta finestra del format de vídeo i la de reproducció. Format de vídeo, el mateix que hem fet abans amb les imatges. Correccions, color, podem posar un marc al pòster, aquí els estils del disseny s'han tocat, aquí els estils del vídeo, jo podria fer el vídeo rodó, amb un marc, el que hem fet abans amb la imatge, una mica inclinat, el que sigui, la forma del vídeo, fins i tot podria canviar-li, el que passa que no es fa això, normalment, però també li podria fer que el vídeo estigués dins d'una forma, però això és molt estrany, forma del vídeo res, normal, i efectes del vídeo el mateix, gir 3D, si el volgués, puc fer mil coses també, d'acord? Remeneu una micona, Per inserir un fons, em poso sobre la diapositiva, botó dret del ratolí, format al fons. Faig un clic aquí i fins que no faig un clic aquí no m'apareix tot aquest panell de la dreta. Puc fer un emplenament sòlid, normal, un color, d'acord? Emplenament de gradient, aquí el que havíem vist abans, on li puc afegir fins i tot, li puc afegir marcadors, li puc afegir un marcador i canviar-li el color en aquest marcador. I em fa un gradient molt més personalitzat. També puc treure marcadors d'aquests, puc eliminar o els puc afegir. A cada marcador aquest que selecciono faig un clic aquí i li canvio el color per aquí, pel pot de pintura.
faig un clic aquí i canvio el color. D'acord? Sí, això ho veieu, Si afegeixo un altre marcador, aquí groc, aquí sé. I faig el gradient que jo vull. D'acord? També puc fer un emplenament d'imatge o textura. Si tingués una imatge guardada a l'ordinador, insereix, i és un fitxer. Fotografies en línia, em sembla que et va una mica lent això. No, encara n'hi ha prou. N'hi ha algunes que són xules, i aquí sé, li poso la coma, insereix. I si va una mica lent tot, va una mica lent, tarda bastant això, i em apareix la coma aquí, Això és inserir imatge o textura i emplenament de patró, que són bastant lletjots. Això, es pot fer servir, però mereix una mica el públic, això. Per tant, o sòlid, o gradient, o imatge o textura. Textura també n'hi hem d'haver més, aquí. Textura, aquí. Aquí podem triar el tipus de textura, però tampoc són tan meravella, les textures. Jo posaria o sòlid, o gradient, o imatge. D'acord? Per acabar, el bo del PowerPoint és que ens deixa guardar la presentació autoexecutable. O sigui, el format normal del PowerPoint, aquestes versions més modernes, és PPTX. Això és el format normal d'edició, on jo veig les diapositives, veig els menús i el que sigui. I ens deixa guardar-ho, el fitxer en numèrica, em deixa, igual que l'escriptori ara, per exemple, aquí em deixa guardar-ho de mil i una maneres. I una de les bones és el PPSX. Això és directament presentació de diapositives. O sigui, la persona que el rep no veu els menús ni res. Veu la presentació directament. Per tant, si jo la guardo en PPSX, faig un clic aquí, ara la deso, en un lloc que ho vegi bé, si no, aquest, desa, ara jo quan la vaig a buscar és aquest d'aquí, PPSX. Faig un doble clic, d'acord? Això res, d'acord? I em fa la presentació, veieu que ja m'apareix, no és la part editable, és la presentació.